Jo estic molt a favor d'aquest llibre, per això l'hem fet. Aquest llibre parteix de la idea que jo ja fa anys que vaig llegint articles sobre llengua, llibres sobre llengua, hi ha un desànim general, hi ha una negativitat, hi ha una tristesa, hi ha un plany constant que penso que el procés independentista hi ha actuat d'una manera negativa, o almenys suspecta, o sigui, s'ha posat tota la carta de la independència i el català ja es resoldria amb la independència. I això és molt agosarat, entre altres coses perquè no està clar que amb la independència es resolgui tot per art de màgia i, a més, cal veure si algun dia es proclama o no es proclama més de 8 segons. El sentit és fer un llibre propositiu sobre iniciatives a fer a favor de la difusió del català que agafi tots els nivells, des de l'individual, al col·lectiu, al món econòmic, al món social, al món empresarial, al món polític, i al món polític tots els estrats, perquè aquí diem, això és cosa de la Generalitat. No. Unió Europea, Estat espanyol, Generalitat, diputacions i ajuntaments. Els ajuntaments grans, que tenen pressupost, no aquells pobres que van escanyats, tenen molt a fer a favor del català, de manera que els apel·lem també, diguem-ne, els reivindiquem. Aleshores, jo tenia molta curiositat per saber què pensaven sobre el català, quines propostes concretes tenien, el Magí Camps, el Rodolf Ortega, el Pau Vidal, la Míriam Martín Lloret, la Maria Rodríguez Mariner i l'Ivan Solivelles. Les propostes tenen dos paràmetres, que siguin possibles de dur a terme en 4 anys i que siguin possibles de dur a terme sota sobirania espanyola. I espero que ara no ens desmaiem. Però previsiblement, en els pròxims 4 anys, estarem sota aquesta sobirania. Tenim un estat que ens va en contra, no tenim estat propi, tenim un estat impropi, però és amb el que hem de jugar. O sigui, és quan et toca ballar amb una senyora que no sap ballar. Generalment jo sóc el senyor que no sap ballar, això també, cal dir-ho. Doncs has de fer el que pots, i has d'actuar i has de tirar endavant. És aquesta la idea. Jo estic molt a favor que les classes universitàries es puguin fer en la llengua que hi diu el pla docent, que molt sovint és el català, però moltes vegades s'acaba fent en castellà. Per què? Perquè el primer dia de classe algú aixeca la mà i diu «Por favor, ¿lo podría hacer en castellano?» I el professor automàticament diu «Com que tots ens entenem, doncs la fem en castellà i ja està». Què podem fer per intentar pal·liar això? Doncs que els alumnes Erasmus aprenguin català. Quina manera més fàcil d'aprendre català que fer-ho amb algun company de classe que pugui fer com el voluntariat lingüístic? Doncs igual per a les universitats. I com els podem motivar perquè ho facin? Doncs a canvi de fer hores de conversa en català amb un alumne estranger o de la resta de la península, doncs poden tenir els crèdits universitaris més barats o bé ho poden canviar per classes a l'escola d'idiomes de la universitat, d'altres idiomes, etc. Jo estic molt a favor que el català recuperi espais que fins ara hem deixat perdre. Un cas molt clar és, per exemple, el tema del canal 3XL, que ha deixat orfe una generació o una sèrie de generacions de joves que no tenen un canal de televisió on poder veure continguts per a ells. I això ha fet que actualment l'audiència de TV3, per exemple, hagi disminuït i que, per exemple, les grans plataformes digitals com HBO, Netflix, etc., prenguin una major força, no? I, òbviament, els productes són eminentment en castellà o en anglès. Per això és important recuperar tots aquests àmbits, promoure la recuperació del 3XL, no només el canal de televisió, sinó també tot l'espai web de contingut que generava. I, paral·lelament, un altre àmbit, també relacionat amb la qüestió digital, és recuperar tota la qüestió de polítiques lingüístiques orientades als videojocs. No només a la traducció, que també s'haurien d'orientar una sèrie de mesures en aquest sentit, sinó també per a la producció de nous videojocs en català. Jo estic molt a favor que les 3 televisions públiques en català, que són IB3, TV3 i Apunt, facin una plataforma conjunta amb els seus productes, però no tots, amb els productes més susceptibles de ser consultats i mirats, amb l'esperit d'una plataforma, o sigui, ben indexats, que es trobin bé, amb apartats per a nens, per a joves, amb documentals, amb pel·lícules, amb sèries, amb programes de llengua, amb programes de cuina,
ben indexat i, naturalment, que no sigui l'esperit de les webs, de les televisions, que allà hi és tot, però és un calaix amb els endreços, sinó que funcioni com una autèntica plataforma. Això substituiria l'absència d'una plataforma en català, que tard o d'hora em vindrà. Tinc notícies que a la tardor hi haurà sorpreses i potser, en aquest sentit, ens trobem una bona notícia. Però, mentre no arriba, una plataforma de les 3 televisions públiques seria molt oportú. Jo estic molt a favor que els professors de català i de literatura catalana dels instituts de secundària tinguin formació per ser professors de català, de llengua i literatura catalana. Això ara mateix no està passant. Per què? Perquè el màster que capacita per ser professor de secundària és igual per ser professor de català com per ser professor de castellà. No hi ha una formació específica. Sí que és veritat que hi ha algunes assignatures que són diferents, però això al final es barreja. O sigui, un que ho ha fet en castellà pot ser professor de català igualment. Clar, això fa que molta gent que l'última vegada que va estudiar català va ser a l'institut pugui ser professor de català. I, evidentment, així no anem bé. Seria tan fàcil com això, separar-los i, sobretot, que el màster tingui formació específica de llengua, perquè ara senzillament és un màster que té formació en pedagogia, que ja està bé, ja n'ha de tenir, però també n'hauria de tenir de lingüística. Jo estic molt a favor que la cançó en català permeti vehicular novament la unitat de la llengua catalana. En aquest sentit, és cert que hi ha diferents productes, sigui, per exemple, revistes com en The Rock o diferents festivals de música que promou, per exemple, el Barnassans, però crec que és important fer una passa més i mirar d'avançar cap a una mena d'Eurovisió en català que aglutini tots els territoris de la catalanofonia i que permeti crear una mena de concurs en què un representant de cada un dels territoris del domini lingüístic hi pugui contribuir amb una cançó i generi tota una sèrie de votacions i de productes al voltant, la qual cosa també permetria que els cantautors locals, els grups de música locals, també tinguin una presència i es puguin donar a conèixer, especialment en un moment en què sembla que alguns cantautors, músics, etc., posen en dubte si fer música en català és o no una via de sortida. Per tant, diguem-los que sí que ho és i apostem per fer un festival de la música en català. Jo estic molt a favor de recuperar en converses telefòniques el digui. I m'explicaré perquè ara tenim el mòbil i a vegades, o sovint, sabem qui ens truca, però de vegades no. Què és el digui? El digui és una invitació a parlar en català. És una manera de dir, jo soc catalanoparlant i et convido a que em parlis en català. Fuig d'aquella fórmula híbrida tan idiota que explica García Tur a la novel·la L'aigua que vols, dels botiguers del Quebec, que quan entra un client ho diuen bonjour, hi, o sigui, barregen les dues llengües, proven sort a veure quina llengua parla el client. Amb el digui, que és com n'hem dit sempre quan responem al telèfon, és una manera de dir, parla català sense por. Jo l'entenc i jo el sé. I sempre diem, en la interlocució amb desconeguts, val la pena adreçar-s'hi en català, cosa que cada vegada és menys freqüent. Cal redreçar aquesta situació i per telèfon també cal redreçar-la. Ja sé que ara sabem de vegades qui ens truca, però altres vegades no ho sabem i val la pena recuperar-lo. I això és una cosa que és individual, o sigui, aquí no cal invertir-hi ni diners, ni cal fer corporacions d'empreses, ni cal fer legislació ni reglaments. Això és actitud individual per fomentar una llengua més espontània entre els parlants. Jo estic molt a favor que puguem anar al metge o al pediatre i ens hi puguem dirigir en català. És bàsic per tothom, però sobretot per la gent gran i també pels nens petits, perquè els fills de pares catalanoparlants no aprenen el castellà fins que no van a la primària i, esclar, és bàsic que li puguin dir al metge què els hi passa. És un moment íntim que és molt important que hi hagi una comunicació fluida. Dir segons quines coses és important que les puguis dir en la teva llengua materna. Com ho podem fer? Doncs és molt fàcil. Senzillament només caldria que abans de triar metge o pediatre sabéssim d'entrada si entén i parla el català o no. I llavors així ja ens hi podríem sentir còmodes i no hi hauria aquestes situacions de vegades que els pares els hem de fer de traductors als nens perquè hi hagi una comunicació entre el pediatre i l'infant. És una proposta molt senzilla, com la majoria del llibre de Molt a favor, que són propostes
si volem, petites, però fàcils de dur a terme i que moltes vegades no suposen cap cost complementari.